D'acord, comencem amb un lema que sembla gairebé un crit de guerra intel·lectual. Sapere aude. Atrevista a avançar. Exacte. Aquesta frase, popularitzada per Immanuel Kant, és el cor de la il·lustració. Però, a veure, què significa realment atrevir-se a pensar quan les dues grans escoles de filosofia semblaven haver portat el pensament a un carreró sense sortida? És que el context és clau, clar. El segle XVIII era un camp de batalla filosòfic. Totalment. D'una banda, tenies els racionalistes que creien que podies descobrir les veritats de l'univers només assegut en una boteca, utilitzant la raó pura. I de l'altra? De l'altra, els empiristes, sobretot David Hume, que van arribar i van dir: un moment, tot el que sabeu ve de l'experiència, dels sentits, i si és així, no podeu estar segurs de res, ni tan sols que el sol sortirà demà. Això és un problema majúscul, perquè si la ciència, que començava a enlairar-se amb Newton, es basa en lleis universals com la causalitat, i Hume diu que la causalitat és només un costum de la nostra ment, Doncs la ciència sencera trontolla. És un terratrèmol. i aquí és on entra Kant, a Königsberg, disposat a solucionar aquest caos. La nostra missió avui, amb els materials que tenim, és entendre la seva solució. I no és una simple solució, és una autèntica revolució. Una revolució que, de fet, comença quan Kant llegeix Hume i, en les seves pròpies paraules, desperta del seu somni dogmàtic. Li va suposar un xoc total. S'adona que els racionalistes potser han anat massa lluny, però que rendir-se a l'escepticisme radical de Hume és inacceptable. Així que es fa la gran pregunta: com és possible el coneixement universal, com el de les matemàtiques o la física, si tot comença amb l'experiència, que sempre és subjectiva? I la seva resposta, si no m'equivoco, és una de les idees més potents i contraintuitives de la filosofia. Aquí és on es posa realment interessant. Ell proposa el que anomena una revolució copernicana. Exacte. Copèrnic va canviar la nostra visió de l'univers dient que no és el Sol el que gira al voltant de la Terra, sinó a l'invers. Claro. Kant fa exactament el mateix amb el coneixement. Fins aleshores, tothom assumia que la nostra ment era com un mirall passiu que reflectia la realitat. El coneixement consistia a fer que el nostre mirall s'adaptés als objectes. Kant ho capgira totalment. Espera un moment. Vols dir que no són les nostres idees les que s'adapten a les coses, sinó que són les coses les que s'han d'adaptar a la nostra ment per poder ser conegudes? Precisament. Això és al·lucinant. Vol dir que la nostra ment no és una espectadora, sinó una participant activa en la creació de la realitat que experimentem. Exactament. La nostra ment no és un full en blanc, sinó que ve de fàbrica amb unes estructures, unes regles, i tot el que experimentem ha de passar per aquests filtres. Per explicar-lo, Kant fa una distinció crucial. A veure. Imagina que portes unes ulleres de sol roses permanentment posades i no te les pots treure mai. El món que veus és sempre rosat. D'acord. Aquest món rosat és el que Kant anomena fenomen. La realitat tal com se'ns apareix, ja filtrada per les nostres ulleres mentals. Podem estudiar aquest món, fer-ne ciència, descobrir-ne les lleis amb total certesa. Entesos? I què hi ha del món real, el món sense les ulleres roses? Aquest és el noumen, o la cosa en si. La realitat tal com és, independentment de nosaltres. I la conclusió radical de Kant és que no hi tenim cap accés. És per sempre incognoscible. Vaja. No podem saber com és el món sense les nostres ulleres perquè no ens les podem treure mai per comparar. D'acord, l'analogia és potent, però quines són exactament aquestes ulleres? Quins són aquests filtres que la nostra ment imposa a la realitat? Bé, Kant en descriu dos nivells. El primer nivell és el de la percepció, la sensibilitat. El filtre aquí són l'espai i el temps. Espai i temps. Sí. I atenció, perquè no són coses que existeixen allà fora, en el món. Són les coordenades fonamentals del nostre sistema operatiu mental. O sigui, no som part del món, som part de com veiem el món. Exacte. No podem ni imaginar una experiència que no passi en un lloc i en un moment. Són la quadrícula sobre la qual la nostra ment dibuixa tota l'experiència. Així que l'espai i el temps són part del nostre hardware mental, no del software del món. Això ja és prou sorprenent. I el segon nivell? El segon nivell és el de l'entinament. Un cop rebem les dades dels sentits ja organitzades en l'espai i el temps, són un caos de sensacions. Pura informació en brut. Això mateix. I l'entinament ha de posar-hi ordre, connectar els punts. Ho fa amb el que Kant anomena les categories, conceptes pures com unitat, substància o, la més important per respondre a Hume, causa i efecte. Ah,
Aquí hi ha la clau, clar. Aquestes categories no les aprenem de l'experiència. Són les eines innates que la nostra ment utilitza per construir un món coherent. La causalitat no és una cosa que veiem al món, és una regla que la nostra ment imposa al món per poder-lo entendre. Entesos. Així que el coneixement és una mena de projecte conjunt entre la realitat exterior que aporta la matèria primera i la nostra ment que hi posa l'estructura. Això explica com pot existir la ciència. Claríssim. La ciència funciona perquè tots els sers humans compartim les mateixes ulleres, les mateixes estructures. Les lleis de la física són universals, no perquè descriuen el món en si, sinó perquè descriuen les regles del nostre món fenomènic compartit. Exactament. I per formalitzar-ho, Kant analitza els tipus de judicis que fem. Però podem simplificar-ho. Ell buscava un coneixement que fos a l'hora, nou i universalment cert. Les dues coses alhora. Sí. Pensa en tots els solters són no casats. És cert, sempre. Però és avorrit, no ens diu res de nou. Clar, ja està la definició de solter. Això seria un judici analític. Correcte. Després tens, aquesta tassa és blanca. Això sí que és informació nova, però no és universal. Una altra tassa podria ser blava. És un judici sintètic a posteriori. Depèn de l'experiència. El sant grial, per a Kant, eren els judicis sintètics a priori. Afirmacions que ens donen informació nova sobre el món, però que són universalment certes a priori, sense haver de comprovar-les cas per cas. I aquí entrarien les matemàtiques o la física. 7 més 5 són 12. És nou i és universal. Precisament. I tota la seva crítica de la raó pura és una demostració gegantina de com la nostra ment, amb les seves estructures, fa possibles aquests judicis miraculosos. D'acord, això estableix un fonament sòlid per a la ciència, però a un preu molt alt. Hem de renunciar a conèixer la realitat real, el no humà. Aquest és el preu, sí. I això ens porta a una altra qüestió. Si les grans preguntes de la metafísica sobre Déu, l'ànima, la llibertat, tracten sobre aquesta realitat incognoscible, vol dir que no hi ha res a dir. Aquesta limitació de la raó ens deixa a les fosques a l'hora de decidir com hem de viure. Aquesta és la transició perfecta. Perquè Kant creia que on la raó teòrica, la que fa ciència, troba un mur, la raó pràctica, la que guia l'acció, obre una porta. Entrem a la segona gran pregunta de Kant, doncs. Què he de fer? Sí, i la seva resposta és tan revolucionària en l'ètica com l'anterior ho va ser en el coneixement. Fa una crítica brutal a totes les ètiques anteriors. Què tenien de dolent, segons ell? La majoria, des d'Aristòtel, ens deien que busquéssim la felicitat. Sembla un bon objectiu, no? Per a Kant, aquest és precisament el problema. Totes les ètiques anteriors eren materials. Et donaven un objectiu concret, la felicitat, el plaer, la salvació, i et deien què havies de fer per aconseguir-lo. Eren receptes. Exacte. Imperatius hipotètics. Si vols ser feliç, fes així. Però Kant hi leu dos problemes fatals. Primer, el que fa feliç a una persona pot no fer-ne feliç a una altra. No pot ser una llei universal. D'acord, és subjectiu. I segon, la norma ve de fora. La teva voluntat no és lliure, no és autònoma. És esclava del teu desig de felicitat. Així que, per a ell, actuar per ser feliç o per anar al cel no té un veritable valor moral. Això és dur? Quina és l'alternativa, doncs? Una ètica formal. Una ètica que no et diu què has de fer, sinó com has de prendre les teves decisions. A Kant no li interessa el resultat, sinó la intenció, la motivació. I per a ell, l'única cosa bona en aquest món, sense cap mena de condició, és la bona voluntat. La bona voluntat. Una bona voluntat és la que actua no per interès, ni per por, ni per aconseguir res a canvi, sinó que actua simplement per deure. Espera, això d'actuar per deure sona molt fred, gairebé inhumà. On queda l'empatia, la compassió, l'amor? Si ajudo algú perquè sento compassió per ell, la meva acció no té valor moral segons Kant? Aquesta és una objecció clàssica i molt important. A veure, Kant no diu que no hagis de sentir compassió. El que diu és que els teus sentiments no poden ser el fonament de la teva decisió moral. Per què no? Perquè els sentiments van i venen, són volubles. Avui sents compassió, demà potser no. Una llei moral ha de ser universal, ha de valer sempre. Entenc. Per tant, l'acció amb veritable valor moral és la que fas perquè entens racionalment què és el teu deure, independentment de si et ve de gust fer-la o no. La compassió pot acompanyar l'acció, i això és bo, però no n'ha de ser el motor. D'acord, entenc la distinció. La intenció ha de ser pura. Però, llavors, la pregunta del milió. Com sé quin és el meu deure? D'on surt aquesta llei que he de seguir? Aquí és on apareix el concepte més famós de la seva ètica, l'imperatiu categòric.
El gran concepte. Sí, és un nomenament absolut, incondicional, que la nostra pròpia raó ens dona. No ve de Déu ni de la societat, sinó de nosaltres mateixos. És la prova del cotó per a qualsevol acció. Camp d'en dona diverses formulacions, però n'hi ha dues que són clau. Anem a pams. La primera. La primera és la fórmula de la llei universal. Bàsicament, és una mena de test d'estrès. Abans de fer alguna cosa, pregunta't. La regla que estic a punt de seguir, la meva màxima, podria convertir-se en una llei universal que tothom seguís sempre? Posem un exemple. Perfecte. Pensa en fer una promesa falsa per sortir d'un problema. La màxima seria: és permissible mentir quan em convingui. Podries voler que això fos una llei universal? No, clar que no. Perquè si tothom mentís sempre que li convingués, el concepte de promesa desapareixeria. Ningú confiaria en la paraula de ningú. La meva pròpia mentida perdria tot el seu sentit. Es contradiu a si mateixa. Exacte. La teva acció només funciona si tu ets l'excepció a la regla. Per tant, és immoral. La segona formulació és potser encara més influent. Actua de tal manera que tractis la humanitat, tant en la teva persona com en la de qualsevol altra, sempre com un fi i mai merament com un mitjà. No utilitzar les persones. Això ressona profundament avui dia. Significa que cada persona té una dignitat inherent, un valor absolut, simplement perquè és un ser racional. Això mateix. No podem tractar els altres, ni a nosaltres mateixos, com a simples eines per aconseguir els nostres objectius. De fet, això és la base de tots els drets humans moderns. Completament. I el punt culminant de tot això és l'autonomia. Si som nosaltres, amb la nostra raó, els qui ens donem aquesta llei moral, aleshores som nosaltres els nostres propis legisladors. Som lliures. Aquesta és la veritable majoria d'edat de la il·lustració. Molt bé, però aquí detecto una tensió. Has dit que hem de ser lliures per ser morals, però al principi vas dir que el món que coneixem, el món fenomènic, està regit per lleis estrictes de causa i efecte. Sí. Com podem ser lliures en un univers determinista? I què passa amb Déu i la immortalitat de l'ànima? La ciència no ens en pot dir res, però la moral sembla necessitar-los. Com resol Kant aquesta contradicció? Aquesta és la peça final del trencaclosques, i Kant n'és plenament conscient. La seva resposta és que la llibertat, la immortalitat i Déu no són objectes de coneixement científic. No els podem demostrar. Llavors? Són el que ell anomena postulats de la raó pràctica. Són com els axiomes en geometria. No els demostres, però els has d'acceptar com a punt de partida, perquè tot el sistema tingui sentit. D'acord, no són fets, sinó suposicions necessàries. Quines són i per què les necessitem? La primera, com ja has intuït, és la llibertat. Si no fóssim lliures, si cada acció nostra estigués predeterminada, el concepte de deure no tindria cap sentit. No pots dir a algú que hauria de fer una cosa si no pot triar fer-la. La moral sencera s'ensorraria. Exacte. Per tant, tot i que no puc demostrar científicament que sóc lliure, he de postular que ho sóc per poder actuar moralment. Té lògica. He d'actuar com si fos lliure. I el segon postulat? La immortalitat de l'ànima. La llei moral ens exigeix arribar a la perfecció, a una voluntat que coincideixi perfectament amb el deure. Però és obvi que en una vida humana finita, això és impossible. No som sants. Clar. Llavors, perquè aquest objectiu no sigui un absurd, hem de postular que tenim un temps infinit per progressar cap a ell. Hem de suposar que la nostra existència continua després de la mort. És una manera de dir que l'esforç moral no és en va, encara que mai arribem a la meta en vida. I suposo que el tercer postulat és Déu, per tancar el cercle. Sí, l'existència de Déu. En el món real veiem constantment que la gent virtuosa pateix i la gent immoral prospera. La virtut i la felicitat no semblen anar de la mà. Malauradament no. Això, per a la raó, és un escàndal. Perquè l'edifici moral se mantingui dret, hem de postular que existeix un jutge suprem i just que, al final, garanteixi que la virtut sigui recompensada amb la felicitat que mereix. Entesos. Déu no és el qui dicta la llei, sinó el que garanteix que el joc moral té un final just. Precisament. Recapitulem. Kant ens ha portat per un viatge increïble. Primer, ha capgirat la nostra idea del coneixement dient que la nostra ment construeix la realitat que experimentem. Posa les bases de la ciència moderna, però amb un límit. Mai coneixerem la realitat en si. Després, sobre aquests límits, construeix una ètica universal no basada en la felicitat, sinó una llei interna que la nostra pròpia raó en descobreix, l'imperatiu categòric. Una ètica de l'autonomia, el deure i la dignitat humana. I finalment, recupera les grans idees de la llibertat, l'ànima i Déu, no com a fets científics, sinó com a postulats necessaris perquè tot aquest edifici moral tingui sentit.
És un sistema d'una coherència i una ambició impressionants. Absolutament. I potser la reflexió final que ens deixa tot això és sobre la pròpia naturalesa de la nostra existència. Kant ens presenta vivint en dos mons alhora. Per una banda, el món del ser, el dels fenòmens, on som objectes naturals regits per la causalitat. El món que estudia la ciència. I per l'altra, el món de l'haver de ser, el món moral, on som subjectes lliures, legisladors del nostre propi regne. La gran pregunta que ressona des de llavors és: com conviuen aquests dos mons dins nostre? Si la raó que coneix les estrelles i la raó que troba la llei moral a dins nostre són la mateixa, com es connecten realment en l'experiència de cada dia? Estan de veritat tan separats com la seva filosofia sembla suggerir?